Benvinguts en aquest espai del Contrapunt, la conversa política que mantenim setmanalment amb algun dels regidors de l'Ajuntament de Vilafranca, generalment els regidors portaveus dels diferents grups municipals, i avui és el torn del Vilafranca en Comú i el seu regidor, en Ramon Rabat. Gràcies per acompanyar-nos, com sempre, benvingut. Molt bé, bon dia. Hem de segurament repassar alguns aspectes dels darrers dies, de les darreres setmanes, recordant que hi va haver la celebració d'un ple municipal a l'Ajuntament de Vilafranca la setmana passada, però alhora també no deixar de banda altres aspectes que puguin ser d'actualitat i una notícia, potser de les més destacades que s'ha donat en els darrers mesos, podríem dir, en l'àmbit urbanístic de Vilafranca ha estat aquesta proposta de desencallar la planificació urbanística de la zona del carrer del Comerç, que porta uns quants anys encara aturada, no? Dic encara perquè ara al moment s'ha anunciat al govern l'objectiu de reiniciar doncs, el debat públic. Sembla que han fet ja un treball tècnic que els permet posar sobre la taula un projecte inicial. Se'ls va presentar als regidors de l'oposició aquest projecte? Sí, se'ns va presentar just 5 minuts abans de fer la roda de premsa pública, perquè com que sempre ho demanem, doncs que formalment s'hagués presentat primer als regidors. De fet, el compromís de l'equip de govern era haver-ho presentat ja fa pràcticament un any. La qüestió s'ha endarrerit, però bé, finalment tenim una proposta sobre la taula. El primer que cal fer és felicitar-se per tenir una proposta, no? Nosaltres estem debatent sobre aquesta proposta, hi ha aspectes que ens agraden i altres aspectes que tenim certs interrogants, no? Per exemple, no acaba d'enllaçar-se pròpiament el que és la reforma del carrer Comerç, que és molt important, amb la millora del barri del Molí en Rovira, que precisament des de Vilafranca en Comú s'havia fet una proposta ja fa temps, mitjançant una moció i parlar amb els veïns, i se'ns va dir que la intervenció del carrer Comerç afectaria també a Molí en Rovira, i parcialment afecta, però no totalment, no? Aquest és un dèficit que pensem que valdria la pena poder-lo incloure. Per altra banda, considerem que és positiu el fet de peatonalitzar, o quasi bé peatonalitzar, el carrer Comerç, en el sentit de donar prioritat doncs, als vianants i a la circulació en bicicleta i altres mitjans. Pensem que és molt positiu també. Ens genera dubtes tot el tema de l'habitatge, doncs, perquè no veiem cap iniciativa pública per tal de tirar endavant habitatge de lloguer, que és una de les grans mancances que tenim a Vilafranca i que seria una bona oportunitat per intentar intervenir. Bé, per tant, el pla que ens han presentat té pros i contres i nosaltres parlarem, ja que ens han convidat a parlar, amb l'equip de govern plantejant-los els nostres interrogants, no? Positiu és que ja tenim un pla i per tant podem començar a discutir i a parlar sobre alguna cosa. Però estem parlant d'una zona peculiar, podríem dir, en el sentit fins i tot de la planificació, perquè es va fer un pla general de tot Vilafranca, de tota la Vilafranca, diguéssim, ja urbanitzada, i es va deixar aquesta taca, podríem dir que és la zona del carrer del Comerç i entrant cap al Molí d'en Rovira, no? Es devia deixar per alguna cosa, suposo que per això, per aquesta peculiaritat que té l'espai, que és una antiga zona industrial, però que cada cop s'ha anat fent més zona habitable, no? Clar, hi havia un projecte inicial, el que passa que es va aturar abans de tirar-lo endavant. Deu fer uns 10 anys. Sí. El pla urbanístic ja és del 2004, per tant en té 14. Sí, sí. I 4 anys més tard es va deixar sense planificar aquesta zona. Exacte. I 4 anys més tard es va intentar... Es va fer una proposta, però que va quedar... Clar, proposava edificis molt elevats. No? Sí, un aspecte positiu precisament d'aquest pla és que redueix la densitat i que intenta respectar els màxims de les naus industrials. Aquest és un altre dels aspectes que fa específic, no? Que és una façana que des del punt de vista cultural, patrimonial, etc., hem de conservar a Vilafranca, perquè és la que ens lliga històricament amb el tema de la producció del vi, i per tant s'ha de combinar també l'activitat industrial, vitivinícola fonamentalment, amb l'activitat residencial. Per tant, és un pla complex, no? I evidentment ha de tenir un tractament especial i en aquest aspecte està bé que s'hagi fet. Vostè per què creu que ha tardat tants anys en poder-se tornar a posar sobre la taula el projecte? Per què és tan complicat desenvolupar una planificació urbanística quan s'ha fet de tota la resta de la ciutat i només quedava aquest tros? Bé, nosaltres pensem que
en part és responsabilitat de l'equip de govern, de l'actual equip de govern i de l'anterior, que nosaltres sempre els hem criticat que no tenien un pla per tot Vilafranca i que per tant anaven actuant molt parcialment i molt localment, no? I per tant les obres sobre la llosa de la via es van fent per parts, i aquest tema, que era un dels grans temes urbanístics que tenia pendent, doncs s'ha anat ajornant fins al final, no? I jo crec que no hi ha hagut la valentia doncs, de plantejar un pla com s'ha fet ara anteriorment, potser per no tocar determinats interessos privats, pel motiu que sigui, no? Però que era una necessitat urgent de Vilafranca, doncs està clar. I la llàstima seria que ara aquest pla el féssim a mitges, només afectant el carrer Comerç i no doncs, plenament el barri d'en Molí en Rovira, que és el que té més deficiències des del punt de vista de la planificació urbanística. Ara, de moment, però tampoc encara no s'ha iniciat, diguéssim, el que és oficialment la posta en marxa d'aquest pla. S'ha presentat un projecte als grups municipals, als veïns també es va presentar, amb la qual cosa s'obre un espai de debat inicial, tot i que m'imagino que després, si ha d'anar a ple aquesta planificació, tornarà a tenir, com marca la normativa, em sembla que 1 o 2 mesos d'exposició pública en el que tornarà a haver-hi un segon debat, no? Sí, el planejament que té previst l'equip de govern és que el mes de juliol es porti al ple i per tant doncs, es faci una aprovació inicial que implica doncs, una exposició pública i que finalment a finals d'any es pugui aprovar el pla, no? Bé, nosaltres pensem que el procés està bé, però ens hauria agradat que ja des de l'inici hi hagués hagut una mica més de participació pública, més enllà d'informar l'associació de veïns d'això, no? Pensem que alguna jornada de reflexió, perquè en definitiva el carrer Comerç afecta sobretot els veïns de la zona, però afecta tot Vilafranca, perquè és una part emblemàtica de Vilafranca, igual que ho és el centre, no? I ha sigut bo doncs, també obrir una mica el debat a temes de participació ciutadana, que si no es fan ara, doncs pensem que s'haurien de fer en el procés de delegacions, etc, perquè segur que enriquiria molt el projecte. Suposo que per aquestes característiques que dèiem peculiars o especials de ser una zona industrial a convertir-se en un espai habitable pràcticament o principalment, fa que no hi hagi, per exemple, en aquest espai, en aquesta zona, ni equipaments públics ni tampoc massa zones verdes, no hi ha massa espai plançat en zona verda, que suposo que aquesta planificació sí que ja preveurà i contemplarà, no? Serà justament aquest també un moment, per tant, de debat de l'espai públic, en aquest cas en una zona molt concreta de Vilafranca. Vostès van plantejar un debat aquest passat cap de setmana, no només d'aquesta zona, suposo, sinó en general de la vila i d'una ciutat en general, no? De com treballar l'espai públic a través de la planificació. Sí, nosaltres vam plantejar un debat a partir de 2 ponències de l'Helena Guim, especialista en espai urbà i infància, i amb el Ton Salvador, que a part de membre de Vilafranca en Comú és el director del Pla Urbà de Barcelona, per tal d'intentar veure i treballar propostes que permetin recuperar el carrer per la ciutadania, no? I en aquest aspecte, el tema dels espais públics, el tema de les zones on els infants, els joves puguin trobar-se, jugar, etc, és un tema important, no? Nosaltres el que estem veient és que en l'espai públic falta aquesta perspectiva més humana, no? Feminista, més infantil, més juvenil, etc. I que normalment quan s'intervé en l'espai públic molt sovint la prioritat és el cotxe, no? I en aquest aspecte doncs, trobem que s'han asfaltat o reasfaltat molts carrers i per tant ha millorat el trànsit rodat, però en canvi les voreres continuen en mal estat, no? Clar, això és en funció de si prioritzem els ciutadans o el cotxe, tot i que hi ha ciutadans que també van en cotxe, evidentment, no? I també l'altre aspecte és que quan pensem una plaça o quan pensem un espai públic hem de pensar que volem que hi passi allà, si volem que els nens hi juguin, que la gent pugui anar a prendre el sol, que la gent parli, etc. I per tant la plaça ha d'estar pensada no simplement per cobrir un buit que tenim, sinó perquè sigui funcional, no? I en aquest aspecte doncs, bueno, hi ha molts aspectes que són millorables en la planificació, per exemple, de les places a Vilafranca, que difícilment són espais que faciliten la trobada i faciliten el joc, no?
Hi ha un exemple molt clar, que és a Sant Julià, al barri de Sant Julià, no? Que tenim dues places, una al costat de l'altra. La de Sant Julià, que es va construir a partir de les propostes dels veïns ja als anys 80, etc, que sempre està plena de nens, de gent, etc. I una altra plaça, que és la plaça de la Sardana, que és d'asfalt, de nova urbanització, i que sempre està buida. No? I estan un al costat de l'altre, i a vegades a la plaça de Sant Julià hi ha tanta gent, diríem, que podrien anar a l'altra plaça, però no van a l'altra plaça perquè no hi ha bancs, no hi ha espai preparat ni perquè els nens juguin, etc. No? Això és fruit de la planificació. En aquest aspecte pensem que s'ha de tenir en compte, no? Vostè es parlava de prioritzar els vianants per davant dels vehicles, no? dels cotxes. Evidentment, una ciutat ha de pensar en els seus ciutadans i en els seus veïns, però suposo que també hi ha ciutats i ciutats, o pobles i pobles, no? Vilafranca, en principi, és una capital de comarca, per tant, una ciutat on hi ha serveis que utilitzen també gent d'altres pobles de la comarca, i a més una ciutat de serveis de l'àmbit comercial, per exemple, no? Sobretot. Per tant, el vehicle, no només pels ciutadans de Vilafranca, que hauríem tots plegats d'anar més a peu o en bicicleta si podem, però sí per aquells que viuen més lluny, que ara ho tenen més complicat de venir a peu i sobretot fins i tot impossible si estan força lluny, o aquells també en bicicleta també és difícil a vegades anar a comprar segons quines coses amb una bicicleta, no? Per tant, clar, aquí s'ha de combinar en funció de la ciutat, m'imagino que es deu haver de planificar d'una manera o una altra. Bé, és evident que Vilafranca té una mida que pels habitants de Vilafranca és transitable a peu, podem desplaçar-nos d'una punta a l'altra de Vilafranca en mitja hora, pràcticament, ens desplacem d'una banda a l'altra, i si anem a un punt central, doncs amb molt menys temps, no? És evident que Vilafranca és una capital de comarca i, per tant, està també a disposició del veïnat de la comarca. En aquest aspecte hi ha molt a treballar, per exemple, en el transport públic comarcal, no? Avui en dia és pràcticament impossible venir amb transport públic de qualsevol poble a Vilafranca, a no ser que et llevis molt d'hora i tornis molt tard, no? I per tant això fa que molta gent de la comarca que ha de venir a Vilafranca utilitzi el cotxe. Ara bé, nosaltres el que mai col·locaríem seria aparcaments de cotxe al centre de la vila, que és la política de l'actual govern, no? Cada urbanització d'un tram de la via va acompanyat de cotxes. Nosaltres creiem que aquests aparcaments podrien situar-se més cap a les afores, com a aparcaments dissuasoris, per tal que la gent que es desplaça en cotxe doncs, pugui arribar a Vilafranca en cotxe i després doncs, pugui accedir caminant als llocs o mitjançant un transport públic a l'interior de la vila, que en aquest cas el que tenim seria totalment insuficient, no? Però que podria cobrir això. Per tant, pensem que cal millorar el transport públic tant intern com extern de Vilafranca i col·locar aquests aparcaments dissuasoris a les afores de la vila i no pas en llocs cèntrics, com hi ha actualment, no? Li deia al principi que havíem de parlar també segurament del ple municipal, perquè es va celebrar la setmana passada i val la pena repassar-lo. Un ple en què, a banda d'una modificació del pressupost, que contemplava, per exemple, la reparació del sostre del pavelló d'hoquei patins, entre d'altres qüestions. A part d'aquell punt, hi havia diferents mocions que presentaven els grups municipals i Vilafranca en comú en presentava 3, si no recordo malament. Per tant, si li sembla, anem a repassar les que li corresponen al seu grup i després, si vol, també parlem, lògicament, de les altres o de la que a vostè li sembli oportuna. De les que presentaven vostès, n'hi va haver una que no es va aprovar i dues que sí. Comencem per la del no, que a més era una proposta que em sembla que ja havien plantejat en un altre ple, es va quedar de deixar-la sobre la taula per acabar de negociar serrells o de parlar de serrells, no sé si negociar o parlar, i finalment veig que la negociació o els serrells no van fruir, no van fructificar. No van fructificar. Bé, aquesta era una moció que el que plantejava fonamentalment era que l'equip de govern havia decidit destinar 400.000 euros extres per la millora de la via pública, cosa que nosaltres ja havíem demanat quan es van fer els pressupostos i que se'ns va dir que no feia falta, i ara s'han pressupostat extraordinaris. Bé, el que nosaltres dèiem era que aquests 400.000 euros una mica es deixés a la participació ciutadana a nivell de barris per dir a quines preferències tenien els veïns de cara a invertir doncs, una part més o menys corresponent a cada barri, no? És a dir, quina obra preferien que s'atengués.
I l'equip de govern, en definitiva, el que va respondre és que això era molt complicat, que ja en parlarien els pressupostos que ve, etc, però la realitat és que això de la participació els hi fa una mica de mandra, no és excessivament complicat, cada vegada hi ha més ajuntaments de la comarca que estan fent participació ciutadana per una part dels pressupostos, i entenem que era una manera de començar i acostumar la gent a participar i decidir on volen que es facin les inversions, no? Ens van dir que la gent ja es queixa quan hi ha algun defecte, però entenem que això no és participació ciutadana, sinó reclamació ciutadana, no? I que la participació s'ha de fomentar mitjançant el debat, l'exposició, el contrast de parers, etc, i que si no acostumem a la gent a participar, després no li podem demanar que participi en altres coses que sí que ens interessa que participi. Vostès plantejaven, em sembla que era 40.000 euros per barri, Sí, a cada barri nosaltres el que proposàvem és que aquests 400.000 euros que són extras, que són a part de la planificació municipal, doncs es repartissin una mica per barris, i fèiem una proposta, doncs, això, de dividir-ho pels 8 barris que té Vilafranca, no? En el sentit de que cada barri fos conscient, doncs, que més o menys li pertoca aquesta quantitat i què és el que es pot fer amb aquesta quantitat, no? Que no és arreglar el barri, sinó intervenir en una petita part. Ara anava a dir, amb 40.000 euros, tot i que ens sembla, diguéssim, el comú dels mortals, molts diners, per una obra pública és molt poc diners, fer molt poca cosa. Fins i tot algun grup de l'oposició va plantejar aquest dubte que ara li volia plantejar a vostè també, em sembla que era la CUP, de dir, home, per què 40.000 a cada barri si amb 40.000 poca cosa es pot fer i potser ajuntant, diguéssim, 2 o 3 partides d'aquestes 40.000 en un barri en concret es pot fer alguna cosa ben feta, es pot fer alguna obra ben feta, no? Perquè ha de ser aquest repartiment tan esquarterat que potser no deixarà fer res enlloc que sigui prou important, quan si s'acumula un any amunt, un any amb un altre, doncs potser es poden fer obres prou destacades. Sí, el que passa és que nosaltres pensem que això ha de venir a partir dels pressupostos i de les grans quantitats que es destinen a això, i això exigeix una planificació. I, per tant, nosaltres estàvem parlant únic i exclusivament, en aquest cas, d'una partida extra que l'equip de govern doncs, ha tret a partir del romanent, i que ens semblava doncs, lògic que tots els barris en sortissin beneficiats, encara que fos una mica. Això no treu doncs, que, evidentment, la política d'intervenció en la via pública s'ha de planificar, i així ens ho han demanat, i hem treballat doncs, des de Vilafranca en Comú fent arribar a l'equip de govern les nostres propostes, no? El problema és que quan parlem de pressupostos no se'n pot parlar, quan parlem d'això tampoc se'n pot parlar, i al final acabem no parlant-ne mai i els veïns sense participar. Al final la moció no es va aprovar. Exacte. Perquè no hi havia els vots suficients per tirar-la endavant, per tant, amb l'oposició del govern, em sembla que va ser, sí. bàsicament. Hi havia 2 mocions més, però que aquestes sí que van prosperar. Una d'elles plantejava doncs, que l'Ajuntament de Vilafranca prioritzi el comerç just, no? I la banca ètica, en podríem dir d'alguna manera, que no és la primera vegada que es presenta una moció d'aquestes característiques a l'Ajuntament. Sí, una mica era, per una banda, reforçar el tema del comerç just, no? Hi ha determinats contractes, determinats consums que fa l'Ajuntament de Vilafranca que es pot optar pel comerç just, doncs, per tant, que hi hagués una certa preferència en cada contracte, doncs, concretament la que calgui, per tal de potenciar doncs, aquest comerç que garanteix unes condicions laborals als treballadors que fabriquen aquests productes, no? Bé, la moció va ser aprovada, i també pel que fa a la banca ètica, en el sentit de que es comenci a l'Ajuntament, doncs, en lloc de tenir tots els seus diners i tota la seva gestió al 100% en la banca purament comercial, per dir-ho d'alguna manera, doncs també començar a tenir una part d'aquests diners i a treballar amb la banca ètica, que ja sabem que no té la capacitat de l'altra banca, però sí que es poden fer determinades coses en aquesta direcció, no? Nosaltres pensem que això va d'acord amb el compromís social que l'equip de govern també té i que com a Ajuntament hem adoptat, de fer contractació social, de potenciar el cooperativisme, etc, i per tant era posar una falca més per tal que això pugui tirar endavant. I l'altra moció es va presentar d'urgència, es va aprovar, diguéssim, d'una forma urgent. No sé si es va presentar d'urgència, però es va aprovar d'una forma urgent, perquè, evidentment, estem parlant del dimarts de la setmana passada, i em sembla que feia molt pocs dies que vam veure tots plegats per televisió unes imatges esfereïdores, no?, de la problemàtica històrica que s'arrossega a la zona de Palestina. Sí.
Davant d'aquest fet, nosaltres ens semblava que Vilafranca, que és una vila solidària, que té una comissió de solidaritat, que participa en diferents projectes de desenvolupament, no podia passar per alt aquest fet i, per tant, l'Ajuntament havia de posicionar-se. Per això Vilafranca en Comú va presentar una proposta de queixa davant l'actitud del govern d'Israel d'atacar i causar la mort i milers de ferits davant d'una protesta palestina, no? Nosaltres la vam presentar d'urgència, hi va haver un cert debat si era d'urgència o no, i finalment diguéssim que vam arribar a un acord en concretar la moció, perquè la moció era més àmplia i parlava del problema més general sobre Palestina i Israel. Doncs el que plantejava la moció fonamentalment era mostrar la nostra queixa com a Ajuntament, com a representants dels vilafranquins, per aquesta actuació del govern israelià de reprimir violentament i amb morts i ferits la protesta palestina. Així es va aprovar i es van enviar els acords a les diferents delegacions que corresponia. La veritat és que nosaltres estem contents d'aquest fet. Pensem que no podem estar al marge del que passa al món i si bé entenem que el problema entre Palestina i Israel és un problema molt llarg en el temps, aquest fet mereixia una condemna ràpida. Hi va haver altres mocions que es van portar a debat en el ple, entre d'altres una temàtica que és, veiem, comú en tots els grups municipals i de preocupació, que és la de la qüestió de l'habitatge. La CUP, concretament, em sembla que presentava la moció, perquè és cert que en els darrers plens ha anat presentant algunes mocions sobre qüestions de lloguer de l'habitatge, etc. No? Perquè realment, com deia, és una qüestió que deu preocupar no només els grups municipals, sinó tota la societat vilafranquina i del país en general, perquè aquesta qüestió de l'increment del lloguer de l'habitatge és un mal que ens està arribant en aquests darrers anys, no? Sí, és evident que el tema de l'habitatge ens preocupa Vilafranca en Comú i penso que preocupa a tots els grups, en el sentit de que just estem començant a sortir de la caiguda de la bombolla immobiliària i tornem pel mateix camí que ens ha portat o ens va portar al desastre, no? Que és un augment inflacionari brutal dels preus, però la característica d'aquesta nova bombolla immobiliària és que no solament pugen els preus dels pisos de venda, sinó, sobretot, pugen els preus de lloguer perquè la gent ja veu que és inassequible la compra d'un pis, no? I, per tant, augmenta molt la demanda dels pisos de lloguer, l'oferta és molt reduïda i, per tant, aquí tenim un problema, no? I tenim un problema si, a més, doncs, hi ha molts pisos buits que no estan en el mercat, que en bona part estan en mans de bancs públics o privats i, per tant, que no acaben de sortir en l'oferta, són pisos que volen anar a la venda, no al lloguer, i, per tant, cal començar a pensar en estratègies i ajudar des de l'Ajuntament a que hi hagi un lloguer assequible, no? En aquest aspecte, el que nosaltres pensem és que si bé les grans competències en habitatge són de l'Estat i són de la Generalitat de Catalunya, els ajuntaments podem fer feina i l'Ajuntament de Vilafranca pot fer més feina de la que fa, no? Tot i destacar la bona feina que es fa amb el tema de rehabilitació de pisos per lloguer social, que és excel·lent i que nosaltres cada any demanem que s'ampliï el pressupost, però l'Ajuntament ha de prendre més mesures sobre el tema del control dels pisos buits, per exemple, o d'intentar demanar als bancs de poder gestionar aquests pisos per fer lloguer de caràcter social, o bé per prendre alguna iniciativa directament com a Ajuntament o ajudar a que iniciatives de tipus cooperatiu, etc. Nosaltres vam fer una xerrada al respecte, que van venir els companys de Sostre Cívic, doncs avui en dia hi ha moltes alternatives cooperatives a l'habitatge, tant de lloguer com de compra, no? Doncs bé, l'Ajuntament podria facilitar que no tot fos negoci immobiliari, sinó cedir terreny o arribar a acords amb aquestes cooperatives perquè facin lloguer de caràcter més social. La moció, el que no recordo exactament, era... Sobre els pisos buits. Era la moció que demanava que es fes aquest llistat de pisos buits, que de fet em sembla que ja s'havia demanat en una altra ocasió en el ple municipal, no? Sí, de fet el llistat ja està fet. El que nosaltres vam demanar, perquè vam donar suport a la moció, és que el que s'ha de fer ara és prendre mesures sobre aquest llistat. És a dir, i ara què fem? Ara que ja sabem que la meitat dels pisos buits de Vilafranca estan en mans de grans tenidors,
què fem? Quan diem grans tenidors volem dir els bancs, bàsicament. Bàsicament els bancs o immobiliàries, no? Però bàsicament els bancs, perquè moltes immobiliàries també són dels bancs. I en aquest aspecte què fem, no? Alguns ajuntaments, com el de Barcelona, el de Terrassa, amb moltes dificultats, han iniciat una política de demanar en aquests grans tenidors que ho posin al mercat, que ho posin a preus assequibles, que ho cedeixin a l'Ajuntament, etc, i algunes coses s'han aconseguit, no? El que passa que l'equip de govern de Vilafranca en aquest aspecte és molt poruc, té molta por d'enfrontar-se doncs, en aquests bancs i, per tant, doncs, no pren cap mesura, malgrat que a les ordenances fiscals tenim aprovada algun element que s'hauria de dur a la pràctica, no? Per tant, nosaltres pensem que s'ha de prendre una postura més activa per tal de facilitar des de l'Ajuntament col·laborar a que els preus dels lloguers no siguin tan elevats i de prendre iniciatives. Ens trobem a 23 de maig, vol dir que d'aquí un any, aquests dies, estarem, suposo, en plena campanya electoral de les eleccions municipals. Ja s'ha anunciat per part d'Esquerra Republicana, per exemple, qui serà la seva candidata. De moment és l'única candidata o candidat que coneixem. Suposo que, mica en mica, vostès faran, no? Ens aniran dient si presenten candidatura i qui l'encapçala. No sé si vostè té el desig o la intenció de seguir encapçalant el projecte de Vilafranca en Comú. Bé, dilluns que ve Vilafranca en Comú farà una roda de premsa on explicarà la seva perspectiva respecte a les eleccions segurament seran a començaments de juny del 2019, les eleccions municipals, i per tant obrirà el procés que en la mesura que és un procés participatiu, etc, doncs és una mica més complexa que en els partits normals, no? On això es decideix de manera molt ràpida, podríem dir, no? Per tant, caldrà veure a partir d'aquí com s'inicia aquest procés. Jo personalment estic content de la tasca que des de Vilafranca en Comú han fet els 2 regidors a Vilafranca. Penso que Vilafranca en Comú ha de ser present a l'Ajuntament i, per tant, disposat a col·laborar i a tirar endavant aquesta candidatura, no? Això pot ser des del primer lloc o des de l'últim o no estan a la llista. Vull dir, pot ser de moltes maneres. El que és segur és que Ramon Arnabach continuarà donant suport i participant de Vilafranca en Comú. El de les candidatures i les llistes ve ja vindrà. Amb un segon pas. El dilluns encara no ens ho explicarem, no? Explicarem com ho farem. Però encara no sabrem qui encapçala la llista. No. Serà un procés, però, llarg o el plantegen, per anar per feina? Ho dic perquè, clar, un any sembla molt, d'aquí un any, però l'any passa volant. Per tant, com han planificat un procés llarg o... Nosaltres hem planificat un procés que ara té, diguéssim, començar a definir els eixos bàsics de la campanya electoral, del programa electoral, de les llistes, etc, que confiem tenir tancat doncs, al setembre i, per tant, ja començar a tenir coses clares al setembre per després doncs, ja anar perfilant i avançant, no? Per tant, el procés que ens donem és que just passat l'estiu segur que Vilafranca en Comú ja tindrà doncs, una proposta de llista, uns principis, etc. Però, a més, com que volem fer-ho amb validació ciutadana, com vam fer l'anterior, doncs nosaltres tenim un doble procés, un procés que és intern, nostre, de la gent que participa a Vilafranca en Comú, i un procés que sempre obrim a la ciutadania, al qual, si vol, li donem l'oportunitat d'opinar, no? I, per tant, això fa que ens allarguem una mica més amb el temps. Ramon Arnabach, gràcies, com sempre, per acompanyar-nos en aquest espai del Contrapunt. L'emplacem d'aquí unes quantes setmanes. Molt bé, doncs fins d'aquí uns dies.